Canya Grana, Arnau Curto. A vegades, el futbol té unes coses. O sigui, quan tens davanters, no marques. I quan no els tens, fas dos gols en 15 minuts. A mi que m'ho expliquin. Avui podem estar contents, perquè miracolo, és un miracolo. El Nàstic ha guanyat el nou estadi, per fi. No sense patir, però vaja, hem guanyat. Per primer cop hem deixat aquests 3 punts a casa, que sembla que no, però ajuda i molt. Avui parlarem una miqueta del concepte psicològic de l'afició, de veure com el Nàstic guanya a casa, perquè crec que ja ho havíem oblidat. De fet, una dada, un detall, una tonteria d'aquestes que m'agrada fer a mi, no? L'última victòria en Lliga del Nàstic, al nou estadi, va ser l'11 de maig del 2019 contra el Mallorca de Vicente Moreno. I per més coincidència va ser un 2-1. I ell, ara, guanyant el Madrid, i nosaltres quasi àrbitro la hora contra un acabat de pujar a la tercera divisió. El futbol té aquestes coses. Benvinguts al Canya Grana. Vinga, va, que avui tornem a fer el programa en un horari normal, en un dia normal, després de tanta voràgine política que tenim en aquestes setmanes mogudetes pel país i també per Tarragona. Avui no està cremant res a l'estudi. Bé, això vol dir que hem guanyat. Perfecte. I Albert Martorell, benvingut. Ben trobat. Ben trobat. Com va anar per allí, per Castellote? Per Castellote, molt bé, molt bé. Boda amb amics i ens va passar molt bé. Tu ets un... molt bonic. T'agrada, t'encanta la boda, tu, eh? Xalo. Claro, jo sóc molt feliç anant de bosc tot el dia. Arnau Villagrassa, amb una S. Amb una S, molt bona tarda. Que és d'Aragó, no? De quin poble és? Burbàgena. Burbàgena, Castellote, festival dels noms aquí. Escolta'm, què volies dir abans del Tarragó? No res, que segona jornada, nosaltres fem una miqueta més la feina abans que el Nàstic, Tarragó femení 1, Sant Jaume es diumenge 0, primera victòria. Epa, així m'agrada, companys, primera victòria d'aquest Tarragó femení. Gerard Grau, benvingut de nou. Quant de temps, tio? Gràcies. Una jornadeta, que no venies? Que... Bueno, vaig agafar vacances. Per què? Mira. Escolta'm, el soci competent del Nàstic no agafa vacances, eh? És que necessitava victòries. Deixem-ho així. Deixem-ho aquí, que cadascú entengui el que vulgui. Vinga, va, una paraula per definir el Nàstic a la Nucía. Albert. Jo no us esperareu, però diré paciència. Uau. Perquè et toca tenir paciència, no embalar-nos. Ara comencem a jugar bé, comencem a guanyar partits a casa... I a poc a poc sortirem de baix, segur. Arnau. Casolà. Guanyem per primera vegada a casa i ens tanquem a dins, no fos cas que se'ns escapi aquests 3 punts. I Gerard. Efectiu, perquè crec que en un quart d'hora vam liquidar tot el que no havíem fet en tota la temporada. Jo crec que d'això en podem discutir bastant avui, d'aquesta efectivitat, perquè recordem que ens piden un penal en contra, però bueno, ja en parlarem, això. I també del llançador, meravellós. Vinga, va, uns... Busquem el millor partit. Ai, el millor jugador del partit. Comencem per tu, Albert. Jo em quedaré amb Goldar. La Goldar, feina que va fer el mig centre va ser espectacular. Era com un pop. El cap que s'aprovava, allargava la cama i pilota cap a ell. Per mi va ser el millor, de llarg. Arnau. Insisteixo en Bonilla i menció especial a Brand. Allò, premi a la insistència. Bonilla, el tio, on fot el peu... Bueno, és igual. Ara parlarem d'ell. Gerard. Jo faré un barra Sergio Montero barra Pol Ballesteros. Queda't amunt. Pues aquesta setmana s'ho mereix Sergio Montero. Vinga, va, doncs. Ens quedem amb tu, el pitjor. El tio que enviaries, com deia César Ferrando, a torejar el ruedo amb un toro de 600 quilos. Doncs aquesta setmana discrepo amb l'Arnau, però jo enviaria a passejar a Romain Abraham. Romain Abraham. I això que va marcar. Ara en parlarem de Romain Abraham. Arnau, hem d'agafar sí, perdó, sí, eh? Sembla bé, t'ho volia dir tu, no, però... M'agafo una llicència i no diré cap jugador, sinó que em queixaré de la grada. Ala, vinga. Van haver dues coses que no m'han agradat gens. La primera, escridassar els càntics de llibertat presos polítics quan tenim un company com és el David Soler i la Laura Soler a la presó. I una altra, el fet de saltar al camp quan s'acaba el partit. No hem fet res que mereixi invair el camp. També t'he de dir que són 5 o 6 persones comptades, però no van fer res per fer-ho.
Jo vull fer... Vinga, ara digues tu qui és el pitjor jugador del partit. Va, deixa't aquí dalt, el llisto. No espero superar. Vull, de fet, no votaré un jugador perquè crec que hagi fet un mal partit, sinó perquè crec que el pot fer molt millor, que és Petkov. Petkov crec que va fer un bon partit, però se li ha exigit molt més. Si ha de ser el cervell i ha de portar a l'equip, se li ha de demanar més. Nois, primera victòria al nou estadi després de 10 mesos i una miqueta més, 5 mesos, perdó, i una miqueta més. Hòstia, ja era hora, eh? S'ha fet molt llarg perquè dona la sensació que és que no recordes l'última vegada que vas guanyar. I jo crec que ens feia més falta l'afició que els jugadors. Imagina't fins a quin nivell hem arribat. Perquè els jugadors són totalment diferents. Correcte. Nosaltres som els que estem pringant a la grada, patint desgràcies i malvivències, i ara una victòria que, a més, comença molt ràpid, perquè el minut, abans del minut 15, el minut 13, ja has marcat el segon gol, i a més el marca Abraham. Bueno, són coses que són d'alegria i són de... Hosti, jo ho vaig rebre, però no pot ser. Com podem estar guanyant, no? I a més, pam, 2-0, Albert. Potser et diré fins i tot que massa ràpid, 2-0. Que això molts cops es veu, que comences el partit bé, t'abans jordint les jugades, quan t'acosta marcar, com ens costava fins ara, tenen dos gols ràpids, i aquí ja potser ens ho vam creure una miqueta, i és quan ja vam començar a patir més. Però jo vaig veure una victòria de segona B, jo des de sempre. Crec que la meva sensació al principi del partit és que vam ser una tormenta, no? I pam, pam, amunt, i atacar, i provar-ho. I marques dos gols en 13 minuts. Després, al minut 20 i pico, et marca la Lucía i et quedes amb cara de tonto perquè és un golaç espectacular. Felicito per ser el jugador, no recordo el nom, però és igual, el felicito perquè és un golaç que Bernabé, evidentment, no pot fer res contra això. I arriba la segona part i, bueno, ara en parlarem d'això. Expliqueu una miqueta les vostres sensacions. Com vau sortir del nou estadi? Perquè jo entenc que és diferent sortir amb una victòria al nou estadi. No sé, expliqueu-me com vau sortir, perquè vull veure el que sentiu. Sí, per començar, òbviament, sortim contents perquè guanyes a casa i és totalment necessari, però és una victòria que em deixa molt que desitjar, perquè és això, o sigui, 2-0 molt aviat, després està marcant 2-1, la mitja part ja veus que canvia el dibuix i ens tanquem endarrere, però una mala cosa, una defensa d'allò, poner l'autobús, i vam estar tota la segona part patint, enganxats darrere, i sort, que Fofo tira el penal, però vamos, allò, el pitjor que se li podia ocorrir amb aquest xiquet. Hòstia, és que, parlant d'aquest gol, vas perdent 2-1 a fora de casa, tens l'oportunitat d'empatar i saps que l'equip que tens davant, si li empates, el més segur és que t'emportis la victòria perquè s'enfonsarà. I vas i el tires de panenca i Bernabé també, el tio... com que llega, no? O sigui, a fer-se la foto que avui tocava. No sé, com... Sí que és cert que ho comentàvem abans d'entrar fora de... Que per cert, per un penal, ole Bernabé, però vull dir que és... Sí, però comentàvem abans que la roda de premsa César Ferrando li fot canya, ja el deixa... César Ferrando el va deixar de volta i mitja, el jugador. Jo fa un moment ho pensava, dic, si això és el que va dir en públic, jo pagaria per veure aquell vestidor. Sí. Aquell vestidor és el que li devia caure. I Ferrando el coneixem i sabem que és un tio... Tranquil no és. De cara al públic, sí. Però si t'ha de fotre una bronca d'aquelles que te'n vas plorant cap a casa, te la fa. I potser per això aquell nàstic funcionava. De l'any... Que fos. Cuidado, 2007-2008, 2008-2009. Amb grans jugadors. Però no és el tema que volíem parlar. Els inicis són molt importants. Can Nàstic, sovint ens han marcat els primers instants de partit. Ara ho van fent altres. I per partida doble. És una injecció de moral o us mig preocupa cada cop i volta un partit així desconnectem i patapam un altre cop? Moral a tope. A veure, ho hem d'agafar com és. És una victòria a casa, ens feia molta falta. I ho deia abans, és una victòria de segona B. O sigui, oblidem-nos ja del tiqui-tac, del joc bonic, això, segona A i primera es fa molt. A segona B no es fa. Porto molts anys bé, estic a segona B ja, i és així, són partits tancats. Que l'important és concedir com menys ocasions millor. I a la segona part, jo li recordo, a part del penal, ben poques, al Nucía o Nucía o... Nucía, amb accent, amb tilde la I. La Nucía, com se diguin. Perdó, Ben poques. Perdó, senyores de la Nucía. Ben poques li recordo. No, jo crec que vam sortir tots contents del nou estadi perquè necessitàvem absolut guanyar, fos com fos, i ho vam aconseguir. Que passa que també et diré, jo em vaig avorrir molt. Què esperes? Però moltíssim. A partir de quan? Perquè entenc que els primers compassos eren prou divertits, eh? Quan ens vam fer el 2-1, avorrit, fins que l'àrbit va pitar el penal i Bernabéu la va parar.
Vull dir, això és una bona fase del partit. I posteriorment, també. Què hagués passat si ens haguéssim marcat aquell penal? Que ens guanyen el partit, així de fàcil. Ens el guanyen. No té per què, eh? Jo crec que és un moment... Crec que és aquells moments que tu jugues a una cosa, que és a 2-1, no vull arriscar, això segona bé, me tanco bé, i no m'arriben. Tocava tornar a canviar el plantejament. Tocava tornar a dir, hem d'anar pel partit. Sí. I no sé el que et pot passar. Us va agradar aquest sistema 4-6-0 que va plantejar Xavi Bartolo? A toro passar-los. És el titular d'aquest programa, eh? 4-6-0. Si funciona, endavant. Tenia moltes més opcions, no en tenia moltes més opcions. No. Ficar-lo en plan punta. Brugui punta. Per jugar amb 10, doncs no cal. Hòstia. Tens un odi a l'Oloplà, tio. Que... Bueno, que s'ho guanyi. Ben vist. Ens avancem, jo crec que primer, gràcies a que tenim un llançador de faltes sublim, com és Javier Bonilla, que tu sempre... Hòstia, és que és el teu fetitxe, Javier Bonilla. Soc un gran defensor dels jugadors de pilota parada. A més a més, socorre el tio, eh? Vull dir, és un jugador que dona molt per la banda, pilota aturada, li envia un centre perfecte al cap del defensor de la Nocilla, que... Hòstia, aquests xiquets, amb el que estan passant a Tarragona, amb el que porten amb el Nàstic, va, sisplau, li marco en pròpia, la fot a l'escaire, amb el cap, meravellós. Després Roman Abraham, que, a veure, els primers 20 minuts va estar molt bé, crec que Roman Abraham es va desfonsar, millor dit, amb l'atac, a l'atac, i va tenir el premi per ser un murri, no sé. Sí, però si tu arribes al camp al minut 20, d'allí cap endavant, no saps si ha jugat o no. D'altra banda, també en va fallar una d'important. Jo crec que de Roman Abraham tots esperàvem més. Bartolo, en roda de premsa, l'escoltarem després amb altres derroteros, eh? Però Bartolo comentava que Abraham és super irregular. De fet, ell ho diu, és irregular. Té raó. Tampoc té moltes més alternatives a Abraham. I jo crec que Abraham, el destello que et pugui donar, te'l pot donar molt i molt bé. És un jugador molt físic, crec que a la categoria pot anar molt bé, però aquesta irregularitat també et pot fer que et marqui un gol com que la pifi, i aquesta pifia doncs, et pugui costar una contra i aquesta contra pugui costar molt en contra. No? A més que la pifia feia estona que el porter sabia per on xutaria Abraham. Perquè anava avançant i ja anava col·locant el cos, la ficaré per allí, la ficaré per allí, la ficaré per allí, i per allí la va ficar i per allí li van parar. No? Em va decepcionar molt en aquesta jugada. Perquè l'espero més killer. Més, i aquella ocasió tampoc era molt difícil treure alguna cosa millor. Però sí que és cert això, que va començar amb molta energia i va desaparèixer. Va desaparèixer del partit molt aviat. Permeteu-me una pregunta, perquè parlaves de jugadors que desapareixen, no? Hi ha jugadors molt bons que desapareixen però per un tema físic. I en els últims anys hem vist com el Nàstic té un problema, que jo crec que és un problema ja estructural, de jugadors que no arriben, que no tenen el físic suficient, no sé si perquè ells no el tenen, cosa que dubto, o perquè realment el treball físic no és el correcte. Jo recordo a Pol Ballesteros estirat al terra perquè tenia una sobrecàrrega o alguna cosa així. Petkov, que al minut 60 el pobre anava amb la llengua fora demanant aigua. Abraham també anava arrossegant-se. Abraham sempre ja és típic. Però, vull dir, no sé, tenim com un problema. I no és d'aquesta temporada, és de les anteriors també. Sí, aquest any, curiosament, encara s'entén menys perquè Javi Bartolo, abans de ser entrenador, era preparador físic. Vull dir que ara tens, diguéssim que tens dos preparadors físics, no?, en aquest equip, i és, si més no, és curiós, no?, que tenim aquest estat de forma físic que sembla que els últims minuts no acabem d'arribar. Però és que possiblement els últims minuts són els claus. Hi ha dies que arribem superbé, perdent, no?, però arribem i tirem endavant i intentem anar per totes, però és que no podem perquè anem amb la llengua fora. Tinc una teoria al respecte. Per exemple, digues. Ens falta continuïtat. És una cosa que hem parlat aquí. Què vols dir? A l'11 inicial ha anat canviant, ha anat variant durant totes les jornades. No hem tingut un 11 clar. Crec que la falta de continuïtat, ja sigui per expulsions, per lesions, per A o per B, és el fet que et dona, no portes jugant 70-80 minuts cada cap de setmana, que estàs 50 i agafes bufegues, i llavors el canvi, si no t'arriba i has de gestionar l'energia, no sé què, falta continuïtat. Si tu t'acostumes a jugar, no et dic 90 minuts, però 80-70 cada cap de setmana, era un moment que ja assumeixes aquest esforç i arribes als minuts finals una mica més alleugerit. Parlàvem de Xavi Bartolo abans, crec que és important, ara l'escoltem ara mateix, perquè un debut d'aquesta temporada amb nota és el que fa Sergio Montero, el Chino Montero. Crec que enamora una mica l'afició del Nàstic amb el seu joc complidor, un tio que mostra destellos que aquest xiquet pot ser un gran jugador de futbol.
Escoltem a Xavi Bartolo parlar del Chino Montero, Toni. Espectacular. Xavi Montero ha estat espectacular. No tinc paraules per descriure el nivell que ha donat el Sergi amb el moment que ha sortit, amb les condicions amb la que estàvem. No tinc qualificatius per saber estar per un jugador de la seva edat que debuta avui amb nosaltres i debuta, no? L'any passat sí, però vull dir, amb nosaltres aquest any és el primer partit que juga. Personalitat màxima, saber estar, donar-li continuïtat a tot. Espectacular. Calcú li tira una gallera d'aigua perquè en segon any ja ho està un rato. Com el vau veure, el Chino Montero? A mi personalment em va deixar una molt bona sensació, perquè tu quan busques posar un jugador des de la banqueta, no? Busques que et canviï algo, que surti amb actitud, i jo crec que Sergio va aconseguir les dues coses, i més en un moment en què el partit era molt difícil, i com diu Xavi, vull dir que per mi una notícia excel·lent pel Nàstic, perquè és veritat que en aquestes últimes jornades sembla que Carreón no compta tant pels plans de l'entrenador, però sembla que pot haver convençut el míster i podem tenir una nova peça que ens feia falta. Recordem que ve d'una absoluta màquina de matar com és la bola de Mafumet. Ja no farem qualificatius de la bola de Mafumet perquè és un equip que ha demostrat ser una bogeria, que esperem que... Bueno, és que em sabria molt de greu que pogués fer playoff i no acabés pujant. Nosaltres hauríem de pujar perquè ells poguessin pujar o trencar el pacte, cosa que dubto, però vaja... Chino Montero. Espectacular. No copis a Bartolo. Sí, espectacular. Però a més sí que et diré adjectius i t'explicaré. Em va aportar una calma al mig del camp molt necessària, perquè és un partit convuls, un 2-1, l'equip, la Nucía està atacant, està estancat al darrere, i aquest xiquet, amb lo jove que és, va aportar una calma i un saber jugar, conduint la pilota, canviant-la de banda, aixecant el cap, molt necessària, i que per la seva poca experiència, que en teoria ha de tenir sobre el paper, va destacar molt. Vinga, Albert, acaba d'ensabonar-lo. Però jo ve al revés. No, home, no. Va estar molt bé. Estic d'acord, us ho compro tot el que heu dit. Està aquí el... Però ara, al començament del programa, he dit, paciència, que ja portem uns quants jugadors de la casa, que el primer partit, hosti, que bo que és aquest noi, hosti, que bé que ho fa, i aquí se queda. Intentem evitar l'efecte Bojan Krkić, no? Ah, exactament. Molt bé, però agafem-lo una mica en pinta, sí. És un noi molt jove, té que seguir jugant a la Polo, que tindrà minuts, i que vagi, doncs, els dies que faci falta, pujant al primer equip. Sergio, no siguis Bojan Krkić. A mi, cada partit hi ha un tio que m'agrada més, que és David Goldar. David Goldar és un absolut Kaiser, el posis, és un perfil Xavi Molina, però encara més fort. A mi és un tio que m'encanta. I cuidado, perquè Bartolo també va tenir paraules bones per ell. Un líder. David, fins ara, un líder. Fer jugar amb un jugador que està jugant les darreres temporades com a central i que ho està fent molt bé, tot i que en la seva trajectòria amb coses anteriors alguna vegada havia jugat amb aquesta posició, però haver-lo de col·locar en aquesta situació perquè tens problemes i que doni el nivell que dona, ja no parlem de la capacitat d'entrega, de lluita, capacitat de lideratge que té l'equip. Bueno, un exemple per la resta de companys i un exemple per tots. Un exemple per la resta de companys. L'ha deixat cabre una miqueta a mi, de debò. Em sembla que si les coses al Nàstic van bé, que aquest tio acabarà sent el capità del Nàstic és que ni computa. No sé com el va veure vosaltres, perquè em sembla que és un dels millors fitxatges dels últims anys a Can Nàstic. Totalment. Avui he dit pel millor jugador, però crec que potser si féssim un còmput general de la temporada, està sent el millor de la temporada. No li recordo cap partit de dir, hòstia, Goldar, que malament. Crec que tots els jugadors han tingut algun dia de dir, hòstia, aquest dia Pol no va estar, aquest dia aquest no va estar. No hi ha cap dia que vulguem dir Goldar no va estar aquell dia bé. No, sempre ha complert. Més o menys, però ha complert. És que la definició de líder no n'hi pot haver cap de millor. Jo crec que estàvem orfes d'un jugador líder que portàvem tota la temporada passada, que no et sents reflexat amb cap jugador. L'any passat teníem 7 capitans perquè 3 se'n van marxar, no? Exacte, i ara tu veus a Goldar, veus com quan pita l'àrbit celebra la victòria, com va totes les pilotes, com parla amb els mitjans. 25 anys, recordem-ho, això que és important. És un jugador que jo crec que ens arriba a l'afició, i l'afició estava amb necessitats de tenir algun referent. Ara, ojalà la plantilla s'encomani. Jo crec que Bartolo ho ha dit molt bé, que s'encomani d'aquest lideratge
però que ell sigui el cèntric. Arnau, Goldar. Goldar, un paio líder, amb esperit, amb garra, amb empenta. Un gallec decidit. Em recorda molt, i espero que segueixi, Daniele De Rossi. Un paio, un pivot que t'ajuda a tancar defensa, contundent, fort, un toro, i que, a més, te pot sortir amb la pilota, i, a més, tancant. És important la feina del pivot, quan surt la pilota jugada, aguantar amb la defensa, avançar línies, i fer un mur i tancar. I és un paio que ho compleix tot. Gerard, abans has comentat que el millor jugador del partit era el Sergio Montero i... o Pol Ballesteros. Et deixo parlar de Pol Ballesteros, va. Mira, jo cada vegada que toco la pilota Pol Ballesteros, jo no sé vosaltres, però jo tinc la sensació que passarà d'algú. Aporta molt de perill. És molt vertical i sempre té enfilada la porteria. Dóna la sensació que pot passar alguna cosa. Així com amb altres jugadors saps que aniran a fer el passe fàcil, no refusa mai encarar el defensa rival. D'aquests jugadors ja n'hi comença a haver molt pocs. I jo crec que ens pot donar moltes alegries. Li compro tot el que ha dit. Ens fa molta falta això. Sobretot el que comentava de ser vertical. D'acord que hi ha vegades que toca parar i tocar i remenar i tenir la pilota, però és que hi ha vegades que abusem d'això. I Pol no. Pol mira la porteria, està allà i cap allà que enfila i qui estigui enmig que s'aparti. Mm-hmm. Molt bé, que segueixi així. Estic totalment d'acord i m'encanta la capacitat que té de conduir, ja sigui des d'un lateral i comença a fer la diagonal, que agafi la pilota a tres quarts de camp amb una contra i comenci a córrer i desfà de qui sigui. Si hi hagi qui hi hagi al davant, se'l regateja i busca i crea perill sempre, sempre. I ara, si em permets, la nota... M'agrada sempre ficar l'espineta. La puntilla. Sí que és cert que hi ha vegades que s'emborratxa la pilota. I que arriba al final, a l'últim... No ho sé, a part... M'havia espantat. Confio que també s'emborratxi, com m'ha de fer un noi de la seva edat. Sí, bueno, però ojo. Quan toqui. El dia abans del partit, no. Ah. Però arriba al final, als últims metres, que té la passada fàcil del company i vol acabar allà a jugar. Propi de la seva edat i aprendrà i segur que donarà la passada. Però és que si sapigués fer això ja no jugaria al Nàstic. No, home, no. També estic d'acord. Es quedarà i ho farà bé i ho aprendrà a fer la passada. Però ho aprendrà a fer i a veure si ens el podem quedar. Segur. Teies paciència abans com a paraula. No ens podem ni il·lusionar una mica? Perquè no sé si creieu que aquest partit serà el punt d'inflexió de la temporada o si bé és una flor... en un camp... Esperem que sigui el punt d'inflexió, esperem que sigui el partit en què ens adonem que això segona vi que jugui així. O sigui, jo després de veure el partit vaig sortir molt content perquè vam saber jugar el partit, vam saber llegir els moments, vam saber dir, escolta, guanyem 2-0, ens fan el 2-1, ara és quan podem patir, escolta, repleguem, ens tanquem bé, ens col·loquem bé, cobrim bé les línies, i no vam patir d'accés. Ens vam avorrir molt, com deia el Gerard. És veritat, horrorós. Però bueno, vam saber treballar un partit de segona B. Els últims compassos crec que va haver algun moment que... Ai. Ui. Per la pluja, això és per la pluja. Sí. La pluja, sí que va ploure, sí. Hosti. Una miqueta. Va mullar, Escolta, anem acabant ja o què? Bueno, el jefe mana. Pues vinga, va, anem acabant. 3 puntets, estem fora del playoff. Amb 10 punts. La setmana que ve juguem en terres volcàniques. A la Garrotxa, a Olot, al municipal d'Olot. Un camp que, vamos... Maco, eh? És camp de segona B, històrica, a més. I és artificial o natural? No em recordo. Natural. Natural. Natural, no. La terra aquella que és... No pot ser artificial, allò. No sé. Em decepcionaria molt la Garrotxa que tingués herba artificial. Anireu o què, a la Garrotxa? Encara no ho sé. Com? Si és un diumenge. No, un dissabte. És diumenge a les 5 de la tarda, diria. És a les 5 de la tarda, per tant, hem de matinar. Escolta, ja ho agraïm bastant. Nois, què espereu d'aquest partit? Perquè jo tinc moltes ganes de que arribi. Jo crec que... Paciència, vale, però jo sóc optimista. Deixa'm ser optimista. Sí, jo sóc optimista, sí, jo sóc molt optimista sempre. Però toca saber on som i toca saber d'on venim. Crec que patirem molt. La sensació és que ens espera... Segur. Ni un dia. No, ja no només patir. I ho sento pel Gerard. Crec que serà un partit avorrit... Però d'aquells ja dius, oh, mira, canvio la cadena i miro una altra cosa una estoneta i després torno. Escolta, si guanyem... Però crec que guanyarem, Vale. Saps aquell dia de 0-1 que fas l'1 i ja no... Ja està. Jo crec que serà això. Arnau, tu què n'opines? Espero que sigui així. Que ara que hem ficat primera, toqui ficar segona, tercera, endavant. Perquè en sec, hem ficat primera, pagarem un cop de gas innecessari, s'ens calarà i tornarem a caure en picat. Em quedo amb tu, escolta, amb la porra per aquest Olot Nàstic.
abans de dir-te el resultat, algú va encertar la setmana passada? No ho sé, no me'n recordo. Això s'ha de comprovar, eh? Ho comprovem després. És que saps què passa? Mira, avui... Toni, pots ficar una mica zoom aquí? Seria possible ficar una mica zoom? M'he apuntat... Coi, però zoom bé. Ahí està. M'he apuntat ahir els noms... Ahir. Més zoom. Vale, zoom, per cert. Albert, Arnau, Gelard. A veure, ara apuntarem. I aquest paper m'ho guardaré. Cal dir que apuntar cada setmana ho apuntes. Calla. Albert, va, porra. No me dejes mal encima de mi audiencia. 0-1, jo mantinc el 0-1. Gol de Perone. Ja per fer-ho més. Assistència de Bonilla. Aquí si no. Perone només mal clama assistència de Bonilla. Arnau Bellagrassa, a Messe de Butenhunter, on era el... 0-2. Mentrestant, el poble era? Burbàgena. Burbàgena. No el coneix ni sa mare. Així m'agrada. Ens cabran una de querelles. Gerard. Victòria, 1-2. 1-2. Vinga, doncs 1-2. Confiem en arrencar. Sembla que fora de casa estem trobant-nos una mica millor que a casa i a veure si això serveix per encadenar dues victòries consecutives. Jo crec que no va ser porra l'altre dia i vam guanyar. No la penso fer. Un incís? Un incís. Jo heu fixat que portàvem uns dies amb mals resultats i ficàvem tots golejades. I ara que hem guanyat... Tots, no. Només bueno, tu que tenies l'esperit bueno. Guerrero. Però ara que hem guanyat, ara estem 0-1, 1-2, 0-2... Cop de realitat. Sí. Ens hem ficat allò, cara. Pues ens quedem aquí, amb la porra aquí posada. Albert Martorell, 0-1, amb gol de Perone, i segurament passada de gol d'Art, l'Arnau, 0-2, i el Gerard, 1-2. Aquí ho deixem nosaltres, que vagi molt bé, i la setmana que ve ens retrobem. Sisplau, si pot ser en victòria, perquè... Imagineu-vos el titular, el Nàstic encadena la segona victòria consecutiva. Vamos allà! Quan juga el Nàstic, te'l donem en directe. La transmissió del Nàstic. Aquest diumenge, a les 12 del matí, no et perdis el partit de segona B amb Adrià Tella i tot l'equip de Ràdio Ciutat de Tarragona. Nàstic, la Núcia. Els partits del Nàstic tenen el patrocini de Repsol i Movistar Plus.